a los dos Muchas y gracias. Un beso, Máximo. Chao. Adiós. Aquí vamos repasando la geografía mundial. Bien, Estamos Lisboa, sí. Italianos afincados en Portugal y ahora nos vamos para Jorge. Aquí Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda, Sabina, Aixa. Què tal? Com anem? Bé, estava impacient per entrar i parlar amb vosaltres. Perdona que anem una mica així retrasades, però bueno, ja anem. Ja ho he vist. Aconseguint les fites. I felicitats per aquesta iniciativa extraordinària del webinar. Moltes gràcies. Què us explico? Aviam, jo voldria parlar-vos de 3 llibres, una pinzellada de cada un. Començaré per la meva segona novel·la juvenil, Tòquio, el cor, editada per Jo Llibre. També hi és en versió castellana editada per Lo que leo, ambdues versions són meves. Aquesta novel·la ja es va quedar sense Sant Jordi l'any passat perquè va aparèixer tard, el mes de maig, tot i que ja la vam presentar el mes de novembre. La idea és un jove que té un gran somni com és arribar a competir a la marató dels Jocs Olímpics a Tòquio l'any 2020, ara el 2021, com tots sabeu. I dir-vos que estic molt content del resultat i de com està anant la cosa i de compartir avui aquí amb vosaltres el fet que amb el breu recorregut que porto amb aquesta novel·la, en Tòquio el cor, recentment ha estat reconeguda com una de les 5 millors novel·les de l'any 2019 pel CLICCAT, Consell de Literatura Infantil i Juvenil de Catalunya. I, per tant, no volia desaprofitar l'oportunitat per compartir-ho amb vosaltres. Després, l'altre, amb un registre completament diferent, com és la literatura per adults i el relat, que és un gènere que ja he publicat, és el meu tercer llibre de relats per adults. Los arañazos de la piel y las palabras. És editat per Stomberg. És un llibre que està dividit en 2 blocs. El primer bloc, el de los arañazos de la piel, em proposo i faig una denúncia duríssima de la violència masclista, de la violència de gènere. També hi ha altres relats que parlen d'amor i parlen de sensualitat i parlen de relacions humanes. I el segon bloc, el bloc de los arañazos de las palabras, és un bloc que està adreçat a una de les meves temes recurrents en altres llibres, com és la cuina de l'escriptor, l'univers interior dels escriptors, el sistema editorial amb les crítiques i amb els ets i uts que a mi m'ha semblat que es podien comentar i una mica també alguna pinzellada onírica, surrealista, etc. I finalment hi ha un 15è relat, al final del llibre, en el que anticipo en part el que voldria que fos la meva tercera novel·la i primera novel·la per adults, amb la que porto ja molts anys treballant. I finalment, dir que pertanyo a un grup... Quan sortirà la propera? Doncs la propera primer s'ha d'acabar. Estic en les acaballes. Suposo que aquest any la podré començar a polir, a oferir a editors. Per tant, anant bé les coses, ja sabeu, els que no som bestsellers, ens costa una mica més, jo no tinc agent, però anant bé les coses podria sortir l'any vinent. Espero, el 2021. I deia que m'agradaria també mencionar aquest altre llibre, Lo demás son ciudades, veieu que diu Club Marina. Club Marina, sí. Efectivament, jo tinc l'honor de ser membre fundador del Club Marina d'Escriptors. Som un grup d'exprofessors, alguns encara en actiu i altres ja jubilats, d'aquí de Barcelona. I aquest és el nostre segon llibre de relats. És un grup que manté una mitjana de qualitat literària important. Aquest Lo demás son ciudades, el vam presentar al Café Comercial de Madrid ara el mes de febrer. I bé, podria explicar-vos més coses si em doneu temps, però en principi això és el que us volia explicar, aquests 3 llibres. De moment estem aquests 3 relats. Està malament, que molt bé. Tantes coses. I animar-te que treguis el següent, Sí, ara ja estic amb la tercera novel·la juvenil, ja tinc la meva escaleta, ja estic pensant en la protagonista, una noia adolescent, ja la tinc al cap, ja em roba part del meu temps imaginari
I bé, la que us comentava d'adults, esperant acabar-la al llarg d'aquest estiu, espero, i poder-la reescriure, refer i revisar per oferir-la a finals d'any. Molt bé, doncs molt bé. Per res, felicitar-te. A vosaltres per aquesta iniciativa extraordinària. Jo crec que s'ha de repetir, encara que l'any vinent ens podem abraçar el mateix dia 23 d'abril. No està de menys. Carrer, Sabina, al carrer de ficada tu i jo. Anem al carrer un darrere l'altre. Al carrer sobretot. Els periodistes el dia de Sant Jordi, però no marquem a 130. Jo no mai havia arribat a 130. Et diem que... I tant. A la gravació d'avui, el programa d'avui el tornarem a passar per tots els que ens escolten el dia 23 de juliol, que serà quan celebrarem Sant Jordi, i els que no hagin pogut veure avui tindran la possibilitat de tornar-lo a veure. Després també està la pàgina al YouTube, no, Sabina? Ja penjat? Sí, al YouTube, Webinar Sant Jordi 2020, allà el trobeu, els que esteu ara aquí en directe, subscriviu-vos i allí també el podeu anar rememorant